L'aventura de la Laia i la Sílvia. La Laia i la Sílvia són dues bessones que viuen en una ciutat. Un dia, jugant a la seva habitació, va entrar un esquirol per la finestra. L'esquirol va saltar per l'habitació tot tirant el que veia pel seu camí i destrossant-lo tot. Espera, perquè has entrat a la casa nostra? Estic aquí perquè no tinc casa, el meu bosc s'ha cremat. Les dues bessones i l'esquirol van anar al bosc i van veure que ja no quedava cap arbre. Tot s'havia cremat. Què ha passat? Una persona ha tirat una cigarreta al bosc i va començar un incendi que ha estat difícil d'apagar per els bombers. Però això, com pot ser? Sí, la majoria d'incendis els provoqueu els humans. A més, els boscos cada vegada tenen més combustible, ja que ningú se'n cuida del treure. També el canvi climàtic augmenta el risc d'incendis. De veritat? No ho sabíem. Hem de posar cartells al bosc, per tal que tothom sàpiga què es pot fer en un bosc. Les dues persones van estar uns dies preparant els cartells. Un cop es van haver acabat, van anar a posar-los a un bosc a prop de la seva ciutat. Voleu veure el resultat? No hauríem de fer barbacoes, fogueres, llençar coses enceses com petards, aprofitar els boscos per passejar i fer activitats, col·laborar amb les empreses i associacions que gestionen els nostres boscos, no llençar escombraries al bosc. Amb els cartells posats vam tenir una altra gran idea. Reforestem el bosc cremat. Tota la ciutat va anar a ajudar a les dues bessones. Així va ser com la ciutat de la Laia i la Sílvia ara viuen fent activitats i cuidant el bosc. I tu, cuides el bosc que tens a prop de casa?